Puntual a les 11 del matí s'ha celebrat a l'Església de l'Anunciació de Palma el tradicional davallament del Sant Crist de la Sang davant de milers de feligresos. Des de les 8 del matí, moltes són les persones que fan cua per mostrar el seu estima al Crist de la Sang. La novetat d'enguany és que la missa ha estat precedida per mossèn Lluc Riera. Sí, ha estat el meu primer any, podria dir que molt de respecte i molt de temor, però també molta il·lusió, perquè no ho havia dit mai a la mesa i aleshores encara m'ha impressionat molt més i agraeix que aquesta oportunitat que suposa servia a la sang. Bueno, jo crec que és una profundíssima emoció perquè veure primer des de la imatge de la Crist posat en els nostres peus, amb un jet d'amor una vegada més, que expressa el misteri de la creu, i també veure tot aquest poble de Déu que el venera, l'estima i expressa aquest amor d'una forma inclús apassionada. Bueno, el Crist de la Sang ve d'una història llarga i antiga, pràcticament del segle XV, quan l'hospital comença i aleshores els malalts se confien a Crist i a Crist que s'ofereix a la creu per compartir amb ell els seus sofriments. D'aquí neix una tradició hermosíssima, profundíssima, d'aquesta, ja dic, processó silenciosa que durant tot l'any ve aquí a venerar el Crist de la Sang, a confiar preocupacions, a agrair favors, a pregar sempre, a escoltar la seva paraula, perquè hi ha sempre, jo diria, una profundíssima vinculació entre cada persona i el Jesucrist crucificat. I és que darrere cada besada hi ha una història personal que agraïa al sant o bé demanar-li. Tinc una devoció molt grossa amb la sang, una devoció molt... Té molta de fe en la sang. Què li deu al Crist de la Sang o què li demana? Li he demanat sempre el que li he demanat, que ell sempre m'ho ha aconseguit. I el meu home va ser penitent durant molts anys, i ara ja no el tenc, i encara més, això no me fa. Jo cada any venc aquí, cada any, i ara més encara, perquè Jesús me falla molt. Però vaja, la casa va un poc bé i ja ho veurem. No deman més que salut. Només me deman salut i que poden dur aquests ulls per veure bé tot. Todo reina, es todo, todo lo que le pido todo me lo da, todo. Tenía mi marido muy mal y lo tengo muy bien, gracias a Dios, de cáncer y lo tengo muy bien. Pues he estado detrás de él 22 años, me se puso mi hijo enfermo y vine detrás de él 22 años. Cuando mi marido se puso enfermo, pues... Tuve que dejar de ir detrás de él, pero no falló nunca. Bueno, yo lo conozco de toda la vida porque mi madre ya venía aquí, ella es su hermana y mi padre. No, pues son de aquí. Y venimos siempre. ¿Qué es por tú el Crist de la Sang y qué le demanas? Sobre todo salud. Salud, para nosotros es lo más importante. Pues si son muy grandes, yo le pido muchas cosas y me las concede y tenemos mucha fe hace muchísimos años. Por lo menos 45 que vengo cada semana a traer una vela y a besar de los pies porque arriba no se puede tocar y ahora pues, lo he tocado todo. Pues sí, la verdad es que es la primera vez porque bueno, yo participo con una cofradía y salgo el Jueves Santo y normalmente lo suelo ver porque los cofrades al salir a la procesión solemos ver al Cristo ya bajado y este año salgo de mantilla y como no voy a poder entrar pues he decidido venir y bueno, poder verlo como lo hago cada jueves pero de una manera diferente. Pues como siempre salud, lo básico. Sin salud no podemos hacer nada. Una cerimònia que any rere any compta més seguidors que mostren la seva estima al Sant Crist de la Sang.